Jo sóc Jaume Ventura, de Justícia i Pau de Badalona i membre de la plataforma Badalona Acull. I bueno, m'han demanat això, no? Que presenti el llibre Migracions. Migracions, a mi m'agrada sempre, i alguns em veieu caminar per la platja, Roc, que m'agrada contemplar la natura. M'agrada veure què hi ha a la natura i m'agrada veure aquest fet de les migracions doncs també a través d'això, no? I és un fet natural. És un fet natural que les espècies animals migren i és un fet natural que aquest temps, que estem ara entrant en primavera, però que el dia 15 de maig és al mig, no? Totes, veureu passar totes les aus, unes aus que van des de l'hemisferi sud a l'hemisferi nord i al revés, el dia 15 d'octubre serà al revés. Per què? Doncs perquè el fet migratori, les espècies, doncs, ho tenen com un fet natural en totes. I també és un fet natural doncs, que acompanyats de l'home hi hagin trànsits de persones i animals. I això em recorda la meva família, que érem altres generacions, pastors i feien la transhumància, de tal manera que portaven les cabres i les ovelles d'un cantó cap a l'altre quan la situació era favorable. Avui, al Telenotícies, no sé si alguns l'heu vist, ha sortit una pobra noia que tenia unes cabres que no sabia com doncs, traslladar, no? Perquè doncs, els boscos estan secs, no hi ha aigua i tenia preocupació d'això. No? I vull començar amb això per fer una referència, no? De que la migració és una cosa natural i que no pot tenir barreres, com els nostres companys després ens explicaran aquest tema que em sembla que és el que toca avui, no? Voldria també començar amb una cosa d'aquí que ens pertoca, de l'any 2017, que deia Volem acollir. Volem acollir va ser una manifestació que es va celebrar el 18 de febrer de l'any 2017 i que hi va ser la més participada, crec que és d'Europa, i van participar 500.000 persones amb les quals hi havia una voluntat de que aquí a Catalunya estem disposats a acollir aquestes persones que per diferents motius migren. No? Dies abans, al Palau Sant Jordi, 50 artistes també es van manifestar i va ser un èxit que 15.000 persones, alguns potser hi éreu en aquell gran concert que hi va haver. Doncs això crec que era un motiu. No? També aquí a Badalona vam instal·lar els campanars, no? Els campanars una frase que deia era foraster i em vàreu acollir, manifestant aquesta disponibilitat, aquesta voluntat d'això. No? Bé, això ja han passat 6 anys, les coses han anat avançant en molts aspectes i alguns doncs, no han anat prou bé, hi ha hagut ja alguns, que jo en el llibre que després parlarem, hi ha hagut un que deia, els hi deia, no? No us atreviu a venir aquí, la nostra retòrica humanitària no és aplicable als vostres casos, no respectarem les vostres lleis, no fins que les hagin adoptat, com ho diu? No fins que les haguem adaptat allò que estem fent. Georgios Tsikalos, no? És el que ha dit. Bé, no, era doncs, que malauradament els governs doncs, una mica doncs, estan molt d'esquenes a aquesta situació. L'Arcadi Oliveres era una persona que estimava molt Badalona, jo l'havia acompanyat moltes vegades, i em deia, mira Jaume, me'n recordo un míting que va fer l'any 2015, i deia, mira Jaume, hi ha tres coses que aquí a Badalona doncs, heu de defensar i que són... que per argumentar el fet migratori, no? I deia, bueno, aquestes tres coses que ell em deia era que els moviments migratoris formen part de la història de la humanitat. I dic que és una cosa natural, no? I per això doncs, crec que val la pena que es mantinguin perquè són així. L'altre punt era el fet demogràfic en el que em deia que doncs, aquí es necessitarien 250.000 persones de fora que vinguessin per restablir aquesta piràmide de l'edat, no? Perquè hem de reconèixer que el nostre país s'està envellint i que cada vegada hi ha més gent gran, per tant s'ha de restablir això. No? I la tercera era que em deia
que era un fet també de cultural, no? Deia que dintre la nostra història no tindríem, ni ens podríem posar la barretina, ni tindríem la botifarra, ni ballaríem la sardana, perquè les tres coses les havíem importat d'altres països. Per tant, això ja era un fet suficientment també que ell buscava aquesta raó, no? Bé, doncs ara ja passem al llibre, i el llibre, doncs, jo primer faig una presentació dels dos companys que tinc aquí al costat, una presentació del David Carvala, que és el director del llibre, treballador precari, activista, ho llegeixo tot com ho has escrit en el llibre, David, anticapitalista, ha escrit sobre el racisme de l'extrema dreta, ha fet política internacional, entre altres temes, i després la Natàlia Caicedo, professora de Dret Constitucional a la Universitat de Barcelona, i les seves àrees de recerca sobre la immigració, els drets socials, el dret autonòmic, la llei i l'estrangeria i els CIES. Més o menys, és això? Més o menys. El llibre, seguint una mica, hi ha uns eixos, uns punts importants que surten a la introducció, que el David ens parla, i que són, el primer, els factors que ens mouen amb el tema migratori. En aquest punt, doncs, ens parla dels fets dels conflictes armats, de la repressió, de l'opressió, de la pobresa, etc. Després, les fronteres que hi ha, que ens tallen aquí, no? Que aquí és un mal endèmic que afecta a tot el món, no només a Europa, però déu-n'hi-do a la Mediterrània com està. Les polítiques, el tercer punt seria les polítiques que ens exclouen, i aquí surten, doncs, tot una sèrie d'acords que no es compleixen. Surt tema de l'acord Schengen de l'any 1985, de la lliure circulació i les incoherències, les contradiccions que hi ha. Després, el debat que ens impliquen tots aquests punts, doncs, en el que hi ha molta diversitat de respostes en aquests debats, però que hi ha un objectiu comú, que són la lluita contra el racisme i el treballar per la solidaritat. Cap on anem? Doncs cap on anem, doncs, també hi ha tres respostes, no? que surten, que diu la regularització de totes les persones, un, la creació de vies segures per poder circular, i el dret a la nacionalització reduint els requisits que actualment hi són. I després també hi ha una cosa que a mi m'ha semblat molt interessant, que és l'últim tros, que són les dades i totes les estadístiques que s'han posat, que a alguns ens es pot sorprendre, perquè doncs realment resulta que Europa i Amèrica del Nord són els països que fan més migració, que ens pensàvem, doncs, que seria potser, doncs, l'Àfrica subsahariana o altres punts, no? Trobo que aquestes estadístiques ens poden servir de molta utilitat. Jo això, doncs, li dono molt de valor en aquest sentit. Bé, ja us dic que també pensant en una altra persona que penso de vegades, que és en Pere Casal Dàlica, i em deia que es parla de les nostres causes de cada dia. Són les causes que vivim, les que assumim, per les que lluitem, per les que estem disposats fins i tot a morir. La meva vida, diu, valdria allò que les meves causes valguin. Jo sóc jo i les meves causes. I les tres causes que diu són l'opció als pobres, l'opció del poble, l'alliberament integral i la solidaritat fraterna. En aquest aspecte, jo crec que aquestes dues persones i l'Enrique Elezalde sintonitzen amb aquests punts, estic segur. I aquestes persones són les que han escrit en aquí tres articles dels 40 que hi ha. Hi ha 40 articles de 40 persones que estan en aquesta línia. Jo he llegit alguns perquè no me li vaig llegir, però sí que estan en aquesta línia d'aquests tres punts que en Pere Casaldiga ens deia. En aquests tres punts jo diria que la Natàlia ens parla dels temes, dels aspectes legals. Jo crec que ara, quan li doni la paraula, ens parlarà tot això que parles en aquest article, els aspectes legals i les lleis que han fet els homes en aquest sentit de la immigració. L'Enrique, si vol dir alguna cosa, que el tenim aquí, doncs ens parla dels infants, d'aquestes víctimes innocents. La Mònica Parra és una fotògrafa que es va venir fa uns dies, doncs, quants mesos, a presentar un llibre
que de fotografies, és un noi que va anar per tota Europa, es va dedicar a fotografies, i d'aquestes fotografies les he mirat, hi ha unes 500, i sempre hi ha nens. Sempre a darrere d'una fotografia hi ha una mare amb el nen ajudant-lo a circular o agafada del coll, etc. L'Enrique ens parla d'aquests drets dels infants i de la situació. I el David, que intervé en dos articles al començament, que fa una introducció, una explicació una mica del que he comentat, i també la implicació que, si volem, doncs, hem de fer tots, que és implicar-nos en política. Si no en tenim un compromís polític, no anem gaire lluny, i qualsevol criteri que tinguem nosaltres, doncs hem d'anar a morir a fer política dintre del que ens pertoca, dintre del nostre barri, dintre de la nostra ciutat, dintre d'allà on sigui, no? I dit això, doncs, bueno, començo a donar la paraula a la Natàlia, que una mica que expliqui una mica sobre l'article i també d'alguns que t'ha semblat en general. El llibre està molt bé, és d'aquests llibres que m'agrada llegir, que són 40 i pots agafar-ne un i després per l'altre. Doncs la Natàlia surt a la pàgina, espera't, que tinc aquí, aquesta que diu, no, aquesta a l'extrema dreta, aquí estàs, no, que estàs, Natàlia. Bueno, estàs a la pàgina 121, a la pàgina 121, aviam, estàs aquí. Sí, la Natàlia ens parla, diu, una mirada transversal a la llei d'estrangeria, una norma d'inclusions parcials i exclusions per les persones migrants. I aquí ens explica una sèrie de punts que jo ara li passo la paraula i si vol explicar una mica. Gràcies. Bé, aquí. Ai, vale. Vale. Bueno, moltes gràcies. Primer, molt contenta d'estar avui aquí a l'Ateneu Sant Roc i a Barcelona, a Badalona. Moltes gràcies per haver-me convidat. Jo desconeixia, no, el barri, i trobo que he anat a comprar unes patates perquè tenia molta gana, i m'he trobat un barri amb molta vida que parla per si mateix, i la veritat és que és un barri molt bonic. Del llibre, jo crec que, o sigui, quan intentes, jo quan vaig començar, no, a treballar, diguem, des de la part jurídica, el tema de migracions fa 15 o gairebé 20 anys, al principi tens la sensació que no acabes d'entendre el que estàs estudiant, no? Perquè són normes, lleis, i dius, jo no acabo d'entendre, no? Encara que jo hagi fet, no, la carrera de dret, etc, etc. I no és fins que comences a llegir les migracions, no, amb els testimonis de les persones, amb les vides de les persones, també, no, amb la vessant més sociològica o de l'antropologia o del periodisme, és a dir, que no entres, no, a veure la migració des d'altres perspectives, és que no acabes entenent realment què vol dir la llei d'immigració i què vol dir la regulació. I jo crec que en aquest sentit el llibre fa aquesta mirada, no? És com un tastet petit de cada cosa que ens ajuda a donar una mirada molt global per entendre, no, les migracions, els fluxos, el que produeixen, amb una mirada molt transversal. I jo crec que és de les coses que fan bonic el llibre. A més, és un llenguatge, no? Jo sempre dic que nosaltres a l'acadèmia escrivim per llegir-nos entre nosaltres i ningú més. És un llibre amb un llenguatge, no, que s'ha cuidat molt perquè la gent, o perquè tothom puguem entendre, no? A mi moltes vegades em passa, jo llegeixo coses d'antropologia, o sigui, d'altres ciències, i dic, és que jo no acabo d'entendre, però bueno. Llavors, no, és un llibre que es pot llegir i que la idea és que arribi a tothom i que es pugui entendre, no? Deixar moltes vegades aquest llenguatge tan acadèmic o científic, no? Que en el fons el que fa és l'exclusió, diguem, del coneixement i de lo que podem pensar o el que volem dir, no? Llavors, jo crec que de les coses a ressaltar, no, del llibre, és aquesta mirada transversal i aquest llenguatge amb el que es vol arribar a tothom. La meva contribució va ser una contribució pensada per explicar una mica què és el que fa la llei d'estrangeria, no? Tots els estats, o sigui, com ja s'ha dit a l'inici, sempre hi ha hagut migracions, no? Unes volgudes, altres no volgudes, no? Quan Europa buscava
colonitzar, acabar de colonitzar Amèrica Llatina, doncs aquestes van ser migracions molt volgudes, no? Tant per Europa com per les èlits, no? Nosaltres ho vam viure a Amèrica Llatina. I altres no volgudes, i les no volgudes és quan arriben, no, els migrants pobres, no? Aquests els volem, diguem, o un principi, no, i una part de la societat que no la vol. Però això contrasta, per una banda, no, amb un desig, un moviment natural, no, de les pròpies persones que acaba desafiant, no, moltes vegades aquestes barreres i aquests murs i aquests, no, no, límits, no, fortaleses que es posen, i després amb una necessitat bàsica que també ha sortit, i és que els països necessiten força laboral. Se necessita qui netegi la terra, se necessita que algú vagi a recollir la fruita, se necessita que algú porti les cabres, que algú, no? Totes aquestes feines. Jo a la meva classe, quan faig classe d'estrangeria, els meus alumnes moltes vegades em diuen: ah, és que ens treuen el treball, i jo els dic: no, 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 escolta, els que estan en els vaixells, no, per anar a pescar, necessiten molta gent. És anar-se, quedar-se ja 3-4 mesos i tornar. O cuidar persones grans també, les residències de gent gran necessiten persones. I també necessiten, els pisos també necessiten qui netegi, no? Llavors ells es queden com: no, no, no. Ah, vale, llavors qui ho farà? O sigui, no? És a dir, és veritat que al final els estats necessiten aquesta mà d'obra, i llavors el que fan és intentar, no, no, no ho aconsegueixen, però el seu objectiu és que arribi població migrant, però que arribi al número que volem. És a dir, si l'estat diu que vol 30, que arriben 30, 40, 40, 50, 50, amb els perfils migratoris que ells volen, és a dir, que es dediquin a aquesta, a aquesta i a aquesta feina, i, diguem, de les característiques físiques que en el fons, no, són discriminacions racials que volen els estats. Llavors ells fan una llei i una política encaminada a incloure, per això dic, no, inclusions parcials, incloure allò que necessitem. En el cas d'Espanya, no, està molt clar que és un nombre determinat de persones d'origen latinoamericà que vinguin i que facin totes les feines de cura, de neteja, no, als camps, és a dir, llavors la llei d'estrangeria està, diguem, dibuixada des d'aquesta manera i des d'aquesta perspectiva, no? Lo que són les vies d'entrada, els visats, després del reconeixement de les residències, no, les possibilitats de la reagrupació familiar, és a dir, que els meus fills puguin venir, llavors està pensada sobre aquesta lògica, no? Intentar controlar, per una banda, el total que arriba, en segon lloc, que arribin de les zones geogràfiques que jo vull com a estat, i que es dediquin, no, a aquests tipus de feines que jo o que la meva economia em diu que necessiten, no? Llavors, per això jo crec que són inclusions parcials. I per altra banda, no, hi ha un altre eix que està claríssim, que és el control dels fluxos migratoris. I això fa que encara que hi hagin aquestes inclusions parcials, si hi ha una finalitat de control del flux migratori, nosaltres immediatament, no, el que farem és incloure tota la nostra força de l'Estat, per exemple, no, amb els CIEs, les expulsions, les vages, el no reconeixement, no, del dret de buscar refugi en Ceuta i Melilla, les exclusions del padró municipal, les exclusions de la sanitat, no? Llavors anem, no, aquesta frontera, no, també la portem cap a dintre, i actuem amb l'objectiu d'aquesta idea, que no se sap molt bé què és, però ho diuen molt, que no arribin, no, que no hi hagi aquest efecte crida. Però bueno, efecte crida no hi ha. Hi ha uns efectes sortides claríssims, no? I són, no, conseqüència de les guerres, etc, etc, però l'efecte crida com a tal no hi ha. Llavors, clar, quan l'Estat, no, té com a objectiu el control migratori, llavors aquestes exclusions parcials ja s'obliden, i immediatament, no, comença a entrar amb el sistema, per exemple, l'existència de CIEs. Si jo ho explico, jo crec que el CIE és el que millor ens deixa veure què vol dir la política migratòria.
Realment del CIE, que són centres d'internament d'estrangers, suposo que esteu familiaritzats o no amb, amb aquests centres, el total de persones que s'expulsen no arriben al 10%, perquè el sistema d'expulsió és molt difícil de tirar endavant, té molts problemes, i només el 10% de les persones que estan dintre del CIE acaben sent expulsades. Llavors, clar, quin sentit té tenir un CIE quan només el 10% de les teves expulsions venen del CIE? Però clar, el CIE té un significat molt simbòlic, que és posar-te por al cos quan tu estàs com a migrant en situació irregular. Que tu sàpigues que l'Estat sempre tindrà un ull a sobre teu i que vigila que no facis absolutament res, o que vigila que si t'agafa la policia te porta un CIE. Llavors, és aquest sentit, no? Llavors, bueno, hi ha unes petites inclusions, perquè hi ha ben persones, no?, que han vingut de fora i que en el marc de la llei d'estrangeria ens hem regularitzat, sí, hi ha aquestes petites inclusions, però després, no?, quan l'Estat busca, no?, els seus objectius de control migratori, aquestes petites exclusions es converteixen en grans exclusions i en un Estat, diguem, molt repressiu, no?, amb sistemes d'exclusions en els serveis socials, amb un racisme, podríem dir, no?, institucional i estructural, i amb l'existència, no?, de centres que obertament vulneren els drets humans, o una frontera amb la que constantment veiem, o un mar, no?, com les persones estan morint. I llavors, bueno, la lògica és aquesta, no? A la mesura en què nosaltres necessitem feina, els necessitem, l'obrim una mica, no? Ho hem vist en la darrera reforma de la llei d'estrangeria, que es va obrir una mica, va afavorir, jo crec que hi haurà un conjunt de persones que s'afavoriran d'aquesta reforma, però en general el sistema continua, no?, reforçant molt les exclusions cap a les persones migrades. Jo amb això acabaria. Bé, he tingut un fallo abans, que ara m'ho he repassat i m'he deixat una cosa que és molt important, no? Que bé, hi ha unes veus, no hi ha uns números, hi ha unes persones, és una relicara, no? I aquí en tenim 12, que és en Lingling, és la Elena Maleno, és en Usman Umar, és dir, les persones estan, o sigui, el que volen ells és marcar tants mils d'aquí i no. Aquí els testimonis d'aquestes 12 persones són molt significatius i són de molts referents del món. I això també ens dona una visió, no?, d'on venen i per què se'n van. No? I aniré buscant coses que m'he deixat, però bueno, abans de passar el David li he passat això. Gràcies. Hi havia una pregunta específica? O? Primer parles tu. No, primer parles tu, que he dit que parles d'això i després tinc un parell de preguntes, però potser explica el que he dit abans, el que ha explicat ella amb el teu article, sobretot el que he dit jo, sobre el teu compromís polític, que ja he definit això una mica i què hem de fer nosaltres en aquest aspecte. Bé, bueno, primer de tot, moltes gràcies a l'Ateneu Sant Roc, que pensava que no havia estat aquí, però fa anys que vaig estar aquí fora al pati a un acte de Badalona Som Totes i Tots, amb persones que ja surten a la tele i tot. Jo és content de ser aquí un altre cop i també gràcies a Fundació Flama per haver-me demanat treballar en el llibre. Hi ha tantes coses que es podien dir. Allò on ha començat el Jaume, que és un argument clau que insistim en gairebé tota la publicitat del llibre, que allò natural, moure's, és natural. El que no és natural és posar fronteres, posar policies, posar exèrcits, posar valles, posar censors. Tot això no és natural. Tot això és assassinat. Però allò natural és que les persones humanes puguin moure'ns pel planeta on hem nascut. I això és un argument de fons, perquè tristament, sovint, el debat, si es pot dir debat públic sobre el tema migració, parteix de la suposició que la immigració és un problema que s'ha de controlar. Quants volem perquè ens convé econòmicament, o quants aturem perquè ens convé políticament que morin al Mediterrani o en altres llocs. Llavors jo crec que és important des de l'esquerra, des dels moviments socials, no perdre de vista, dins de tots aquests debats, no perdre de vista aquest punt clau,
que allò de moure's pel planeta és natural. De fet, durant la gran majoria de l'existència de la humanitat ni existien fronteres, ni nacions, ni races, ni res d'això, i simplement persones movent-se de diferents colors i diferents territoris. Sobre la part de compromís polític, que també crec que és molt important, perquè el que deia la Natàlia, que sovint hi ha articles molt correctes, molt ben intencionats, potser molt interessants, però que no es entenen si no ets un doctorat i no sé què. Que molt bé per la gent que arribi a això, però jo crec que, no sé si arribarà, però un objectiu per mi del llibre és posar arguments en mans de persones corrents que visquin a barris com aquest, o com el meu barri de Raval, o en qualsevol barri on visqui gent normal. Els arguments no crec que convencin ningú de Pedralbes, però fora d'això, posar arguments en mans de la gent que ens ajudin a fer front a la situació cada cop pitjor que estem vivint, que insisteixo, no és un problema d'immigració, és un problema de racisme i també d'extrema dreta, que és, faig un article específicament sobre el tema extrema dreta. I crec que potser el lligam amb l'extrema dreta és una mostra, un exemple que mostra clarament perquè això és un tema que toca a tothom. Perquè sovint en els debats sobre la lluita contra l'opressió es parla que bueno, això és del grup aquest oprimit X, els toca a ells fer-ho. O bé, per tant respecte a aquest grup oprimit que no m'hi vull ficar, o que passo del tema, prefereixo anar a futbol a mirar la tele, que mullar-me amb això, llavors ho presento com soc superconseqüent i ho deixo a ells. Però l'efecte és que és una qüestió per ells. La qüestió de la transfòbia, que és cada cop pitjor, això les persones trans que es facin càrrec. La qüestió d'opressió a les dones, pues, els homes no han de dir res. I en aquest cas el racisme, perquè quan parlem de migració, a veure, el títol del llibre és Migracions, però no estem parlant aquí de, com es diu el futbolista polonès, Lewandowski. No estem parlant de gent rica que migra, estem parlant de gent pobra i gent negra que migra, que és el problema. Llavors, aquí estem parlant de racisme. Quan parlem de racisme, jo crec que és essencial que tothom tingui clar que és una qüestió que t'afecta no per caritat als pobres aquests, sinó perquè si ens divideixen, això de dividir vendràs, si ens divideixen amb el racisme, ens debilita en la defensa dels nostres serveis socials, habitatge, feines, etc, etc. I els tard o d'hora ens afectarà objectivament, físicament, a nosaltres. I mentrestant estan destrossant els nostres barris, les nostres amistats. Un amic meu, Mohamed Said Badawi, després de passar gairebé tota la seva vida a Reus, ara està en un poble de Maroc perquè el van expulsar en base a la llei d'estrangeria amb mentides i invents i tal, però li va afectar i de retruc ens afecta. També, de fet, parlant de compromís polític, doncs jo des del 2010 estic molt ficat en Unitat contra Feixisme i Racisme, vam fer una manifestació el 18 de març i un èxit, vam tenir per primera vegada un bloc d'entitats gitanes denunciant expressament l'antigitanisme. Volíem fer un bloc contra islamofòbia i sempre hem tingut molta gent musulmana molt activa a Unitat contra Feixisme i Racisme. Aquest any molta gent musulmana es va quedar a casa, que no volien, no s'atrevien a sortir. Llavors, la lluita conjunta que tenim per aturar l'extrema dreta i la resta de transfòbia, masclisme, racisme que representa l'extrema dreta i tristament també altres partits que haurien de saber millor. En aquesta lluita, si aconsegueixen intimidar la gent musulmana, si aconsegueixen intimidar la gent sense papers, que sí que és encara més fàcil, perquè recordem, Mohamed tenia residència fixa, igual que la meva. Si aconsegueixen això, ens debilita a tothom. Llavors, part de l'argument per mi, l'argument polític, i no només amb aquest llibre, sinó potser a l'època on vivim, a Europa, però també a Nord-Amèrica. També a Tunísia, on el president presenta arguments d'extrema dreta contra la migració. La teoria, entre cometes, de reemplaçament, que algú intenta reemplaçar-nos amb migrants, i aquest algú normalment és milionaris jueus, o sigui, és antisemitisme també. Llavors, el racisme ens debilita col·lectivament en tot allò la resta que volem fer. Llavors, per això és essencial combatre el racisme,
I bueno, acabo quatre frases amb el tema de l'article sobre extrema dreta. Jo crec que és important veure la reacció dialèctica entre els partits institucionals i l'extrema dreta. Perquè amb el govern actual, pugen al poder, que és mitjans de 2019, la primera cosa que fan, o sigui, l'endemà van a donar la benvinguda al vaixell Aquarius a València, perquè la pobra gent en aquest vaixell portaven setmanes flotant al Mediterrani, perquè crec que era Salvini, llavors Itàlia, no es deixava entrar, no sé si era Macron ja a França, etc. I ven aquí, el govern es acull, i superbé, es fa la foto. 6 o 9 mesos més tard, estan multant Open Arms, intentant impedir-lo sortir a salvar gent, i què ha passat entremig? Pues Vox ha pujat al Parlament d'Andalusia. Llavors, aquí veiem com la pujada de l'extrema dreta empitjora les coses, i amb Meloni a Itàlia, encara més, o abans també amb Salvini. Però després, els propis governs fan una feina bruta. O sigui, el Mohamed no el van expulsar a Vox, el van expulsar a Grande Marlaska. I al seu torn, quan fins i tot partits d'esquerra, governs d'esquerra, implementen polítiques racistes, això justifica, entre cometes, partits d'extrema dreta com Vox, puja el listó del que és acceptable, i clar, l'extrema dreta no diu, bueno, ja està bé, estem dins d'això. No, ells pugen la posta encara més, que és el que estem veient. Ara, l'Ortega Smith, l'altre dia, en un vídeo, no atacant físicament del tot, però agredint verbalment, mantés, no sé si era a Sevilla o on era, però gairebé atacant directament, i això és un polític, això és un diputat, que és una mica com un diputat grec, ara per sort a la presó, que va atacar una diputada comunista en una tertúlia, perquè estaven molt crescuts en aquell moment. Total, hi ha tants aspectes que no acaben, simplement, no tenim temps a parlar de tot, simplement que jo estic molt content amb el llibre, que va ser un suplici, vam ser 4 o 5 anys per 1000 motius, va trigar l'hòstia de temps en sortir. El bo és que ara tenim un llibre que parla de Covid, parla d'Ucraïna i també parla del cos de llarg termini, perquè de fet tot allò de nou que ha passat en aquests 2 o 3 anys és nou, però no és tan nou. O sigui, problemes de salut, problemes de morts a la frontera, tot això és pitjor ara, però no és nou. La hipocresia de tractar com s'hauria de tractar la gent refugiada d'Ucraïna mentre es tracta de forma terrible gent refugiada d'altres països. En el cas de Polònia, la nostra gent del grup germà d'Unitat contra el Fascisme a Polònia ho explica. A la frontera, ja hem vist a la tele també una mica, a la frontera de Polònia amb Ucraïna, acollida que ve, i a la frontera de Bielorússia, exèrcits, gent morint en el bosc allà, i estan enfortint, tancant, i la gent fins i tot que va per intentar donar solidaritat els criminalitza, els denuncia. I també hi ha un article dins del llibre sobre això. Llavors, un moment, deixo aquí. Sí, moltes gràcies. No, bé, jo així ara posaré alguna qüestió i ells que contestin, no? Però també si algú de vosaltres doncs, vol comentar alguna cosa també. No, fa uns dies va venir aquí a Badalona, alguns dieu, el Miguel Pajares. El Miguel Pajares és un gran especialista amb el tema dels refugiats climàtics, no? I és un tema que cada dia en parlem, cada dia ho fem a la televisió i veiem aquestes grans extensions. Avui ha sortit doncs, el tema del canal d'Urgell, etc. En els seus articles, en els seus escrits, en Miquel ens diu que a la propera dècada la població mundial que passarà de viure del 50% a l'àrea urbana al 67%. Vol dir que hi haurà 2.800 milions de persones que viuran en barris marginals en el món. Això és una data que fa. Per què? Senzillament perquè hi haurà en el planeta llocs que no es podrà viure. No es pot viure a 40 graus, no es pot viure amb les condicions que s'està transformant això. Estem preparats per aquesta gran onada? Com ho encarem això? Perquè ell diu 10 anys, no el segle que ve. Vull dir que és una qüestió que a mi em fa pensar molt. No sé, què en penseu vosaltres d'això?
jo crec que entrem a l'era, jo crec, de la incertidumbre. Jo l'altre dia també llegia al diario.es, el director feia un editorial i deia, i jo pensava el mateix, no? Sempre deia, bueno, sempre dèiem, no, això ho viuran els nostres fills, no? Nosaltres no veurem com el planeta s'esgota, no? Resulta que sí, que ho veurem nosaltres, no? I jo crec que, a veure, tindrem, en aquest moment hi ha 35 milions de persones buscant refugi, no? Buscant asil, buscant protecció internacional, de les quals només de 35 estem, i al món hi ha 4,9 que han pogut arribar a un estat i demanar asil. I d'aquest 4,9, tranquil·lament la meitat, 2,5, han tingut el reconeixement de persones refugiades, no? Llavors, clar, d'aquests 35 sumarem tranquil·lament altres 35. És a dir, no, i difícilment, diguem, els estats que podran estar en una millor posició dintre del context climàtic obrirà les portes per protegir, no? I per acollir aquestes persones. I veurem, perquè ara ja ens diuen, no, que o sigui, no estem tan segurs que efectivament nosaltres ens en sortirem molt bé d'aquesta crisi climàtica, no? Espanya està claríssim que està dintre de les zones, no, més que probablement més li tocarà, al mateix temps, per exemple, Califòrnia o, no, Nou Mèxic, és a dir, hi ha zones dels països rics que poden acabar, no, com afectades per el refugi climàtic, i potser, no, aquestes exclusions que ara estem parlant cap als altres comencen a arribar cap a nosaltres, no? És a dir, jo crec que pot haver un canvi en el que és, està claríssim, jo crec que a Àfrica la situació era molt pitjor, o sigui, sí, efectivament pot anar molt pitjor, però també hi haurà afectacions de zones que en principi no pensaríem, no, com Califòrnia o la mateixa, no, el sud d'Espanya, que tindran o tindrem, no, serios problemes. I sobre les àrees, sí, jo crec que quan nosaltres parlem, no, la dada era del 67% de persones a l'àrea urbana i molts d'elles, no, en barris marginals. Però jo crec que al mateix temps, jo soc com optimista i jo crec que això ens portarà com a mínim a petites brots de noves revolucions, no? El David parlava del racisme i jo sempre dic, no, als meus estudiants sempre els dic quan surto, no, quan jo faig classes d'estrangeria, d'asil, de refugi, clar, surten, no, aquestes posicions tan racistes de és que no es podem acollir. I llavors tu agafes les dades de les Nacions Unides i te diuen és que no els estem acollint. És a dir, els països que estan acollint persones refugiades són Colòmbia, són, no, els països que estan a la frontera, no, de on són els conflictes. Els països africans són els que més estan fent front a les crisis de refugiats, els països latinoamericans en el cas de Venezuela. És a dir, no és que nosaltres, no, siguem les persones que estem realment acollint, no, les persones refugiades. El primer que has de dir és, no, és que no estem acollint, o sigui, està claríssim. I per altra banda, sempre hi ha aquesta idea, no, també dintre de... Jo el que crec és que nosaltres hem tingut tranquil·lament 40-50 anys de polítiques neoliberals. Això va empobrir molt a la gent i tenim una població, sobretot, no, jove o no, ja no tan jove, que se sent molt defraudada, no? És a dir, abans sempre havia aquesta història o tu creies que te'n sortiries i que milloraries les posicions, no, de la teva família i que podries en sortir-te. Clar, jo veig una generació que està dient, no, a mi és que m'han robat el futur, no? És a dir, jo he fet el que m'han dit, he treballat, i continuo a la pobresa, no surto i no me'n sortiré. I llavors dius, vale, llavors
jo sempre, no, a classe els hi dic, segurament el teu veí que és migrant té, és a dir, s'assembla molt més en tu que, perquè és la teva realitat igual, també se preocupa per arribar a fin de mes, per com ho vas fins a l'escola, per què passa amb el barri, per, no? I realment, o sigui, a qui hem de mirar i qui ens està traient els diners és el senyor, no? Botín, Ferrovial, són, no, les persones que realment estan traient els diners, i no un, dos, tres, no, 40, 50, 60, 70, o el mateix Juan Carlos I, no? Que s'ha embolsat diners a mano límpia, obertament, i ara està fora i no vol pagar, no vol tornar perquè no vol pagar impostos a Espanya. I llavors, bueno, ahir jo crec que es fa aquesta petita reflexió de dir, bueno, realment focalitzem qui és el que t'està empobrint. O sigui, hi ha un punt de, efectivament, de reconèixer, no?, aquesta frustració de moltíssima gent que ha estat defraudada per l'aplicació de les polítiques neoliberals, perquè al mateix temps que te deixen sense res, te creen una política o una visió molt individualista, no?, d'aquesta idea en donde tu te haces a ti mismo i fent-te a tu mateix tu tindràs èxit a la vida, no? Això des de petit t'ho fiquen, però després tu entres al món i el món l'únic que fa és donar-te pel cop i dir-te no, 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 tu continuaràs en la pobresa avui, sempre, i els teus fills també. Llavors això genera molta frustració. I és veritat, jo crec que com diu el David, els partits d'esquerra no han donat resposta, tot al contrari, el que han fet és continuar, no, amb aquesta política d'aplicació neoliberal més matitzada, perquè algú hem de fer, i per tant polítiques sectorials molt petites, etc, etc, però l'empobriment està claríssim. I llavors, clar, l'objectiu que entra a l'extrema dreta és dir-li, ah, sí, jo sé que t'estàs empobrint, sé que tens molta ràbia, sé que estàs frustrat o frustrada, sé que t'han defraudat, llavors l'objectiu, no, el culpable és la persona migrant. Però dius, bueno, aquesta persona realment en què t'està robant, no? Jo els dic als estudiants, bueno, realment què us estan traient? I llavors i dius, bueno, anem a dalt, no? Que és on realment t'estan, i llavors, bueno, això genera petites reflexions que potser ajuden, potser no, però bueno, situen una mica més el debat on està la lluita, no? Sí. Jaume va dir que volia fer aquesta pregunta, i jo vaig dir, però això és sobre urbanisme que té a veure, però sí que té a veure, i jo crec que la Natàlia ha explicat com ho té. Jo crec que amb coses així és molt important insistir que no és una qüestió tècnica, és una qüestió política. No és quants hi caben, quins recursos, quines fronteres, és una qüestió política. I intentaré explicar per què. I aquí és on entrem, bueno, parlava abans de la dialèctica, aquí de nou en altra forma, que jo sóc molt partidari dels moviments amplis, com abans Aturem la guerra, Unitat contra fascisme i racisme, que no es declara anticapitalista ni marxista i no ha de fer-ho, però amb alguns temes jo crec que una anàlisi marxista ajuda. I en aquest tema especialment, perquè tots els problemes que ja m'ha comentat, que el clima, els estats i les seves fronteres, la repressió, el model de ciutat, la pobresa, la precarietat, tots aquests noms tenen el mateix cognom, que és el capitalisme. Llavors no és una cosa, t'has d'empassar això per participar a la meva lluita, no, però com a anàlisi pròpia, jo com a marxista dic, jo crec que és això, i per mi, per entendre'l, passa per aquí. Llavors la solució ve, com sempre ha de venir en qualsevol versió digna del marxisme i socialisme, és la solidaritat de classe, que com ha dit molt bé la Natàlia, el problema no és el 99% de la població, que produïm molt petita proporció de tota la destrossa del planeta, de la despesa militar del planeta, etc. És l'1% que està destrossant el món. I això no és perquè ha sortit en un llibre, sinó perquè és l'obvietat. Quan ho mires clarament, és el que està passant. Llavors,
anava a dir que no m'agrada això del llenguatge ells i nosaltres. Si s'aplica a la gent migrada, no. Però ells, l'1%, i a nosaltres, el 99%, sí. Llavors, quan es parla de xifres possibles de migració a causa del canvi climàtic, hi ha un article molt bo sobre aquest tema, escrit per un altre company que ha tret diversos llibres sobre el tema. Jo crec que és interessant o útil, potser, si canvies els termes, que si resulta que la casa on viu una part de la teva família s'ha enfonsat, llavors ve a picar la porta ta mare, la teva germana, un fill o filla, diu no, que s'ha enfonsat la casa, podem entrar. Llavors, quina persona humana diu no, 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 aquí estem plens, quedo al carrer o de fet cridaré la policia per fer-los fora del país. A veure, algun multimilionari igual ho fa, però jo sospito que no hi ha cap persona en aquest barri, bueno, els votants de Vox, no sé, cap persona en aquest barri que ho faria. Llavors, si és una persona que vivia abans al Congo o a Senegal o en algun lloc del sud d'Andalusia, que aviat serà desert, com el Jesús que escriu aquí, viu a Sevilla i no deixa d'explicar els desastres i desastres i diu d'aquí a 10 anys, igual, estem no en les mateixes condicions que el centre d'Àfrica o Sudan, però si ja no queda turisme, ja no queda agricultura, pues, què farem? Anirem a servir cafès a Londres o París. Llavors, però si veiem que la persona que ve de Senegal o del Congo és igual de família en el sentit ampli i humà que la família immediata biològica. Llavors, si partim d'una visió de solidaritat, com l'única solució, realment, sona dramàtic, però realment, davant de la crisi, les crisis a les que ens enfrontem, o bé optem per la solidaritat, o bé per matxacar-nos uns als altres. I si ens matxaquem els uns als altres, ja hem perdut. I serà una pèrdua horrible. En canvi, amb la via de la solidaritat, com acabava la Natàlia, revolucions grans i petites són possibles. Mirem França. Malgrat tots els intents de Macron, la seva poliantiavalots, que em diuen que són encara pitjors que els d'aquí, etc., la gent segueix lluitant. A Tunísia, amb un president que té discurs d'extrema dreta, però hi ha moviments socials que han sortit, estan protestant contra això. Gent, entre cometes, autòctona i gent migrada fent causa comuna. Llavors, jo crec que si ho mirem en termes tècnics, bueno, quanta gent cap a Europa, no sé què, ens perdem. A més, les xifres que tenim aquí al llibre, de fet, la majoria de la gent que escapa d'un desastre climàtic al Congo no arribaran a Barcelona ni a Marroc. Com a molt, arribaran a un altre territori del Congo, un país al costat. Jo sí, ens inundaran. Però dic, si partim de la base de solidaritat, tenim possibilitats de resoldre'l en un sentit humà. Si no, estem perduts. Primer, les persones, en aquest cas, directament afectades per el canvi climàtic, i tard o d'hora nosaltres.